per mi la veritat és que és un plaer poder donar-vos la benvinguda. Veniu de la resta d'universitats catalanes i trobar-vos en aquesta sala magnífica de la Universitat de Girona. És un plaer poder coincidir amb tots vosaltres i donar-vos la benvinguda en aquesta jornada dins el cicle de jornada d'ocupadors d'ACU Catalunya i en concret sobre aquests reptes tan importants que és la formació universitària en turisme. Una jornada que, com sabeu, pretén doncs, precisament això, tenir la informació de primera mà, copsar les demandes, les necessitats i els reptes que hem d'afrontar en aquest sector per afrontar les sinergies entre universitat i les empreses, la universitat i el sector i els ocupadors, i per treure'n conclusions i propostes que el que en el fons pretenem és doncs, millorar la formació i que els nostres estudiants doncs, siguin molt més ben col·locats en el sector socioeconòmic. M'acompanyen a la taula en Josep Joan Moreso, que és el president d'ACU Catalunya, el senyor Josep Ribes, subdirector general d'universitats, i el senyor Bernat Rubió, director de Banca i Institucions de CaixaBank. Doncs agraeixo moltíssim a tots tres la col·laboració amb la universitat i amb ACU, i anem a passar doncs, als parlaments no, protocolaris per donar l'inici d'aquesta sessió. Primer de tot, doncs, li cedeixo la paraula al president d'ACU Catalunya, sisplau. Moltes... Ho faig bé? Sí. Moltes gràcies, magnífic rector. Bon dia a tothom. Saludo també als membres de la mesa, el rector magnífic de la Universitat de Girona, el subdirector general d'Universitats i el director de Banca d'Institucions de CaixaBank a Girona i a totes les persones que esteu aquí, el director d'ACU Catalunya, que és un insigne gironí i catedràtic d'aquesta universitat, i a totes les altres autoritats i persones que heu vingut avui en aquest lloc magnífic, no? Potser aquesta sala sigui la sala, almenys per a mi, que m'agraden més les coses medievals, la sala més maca de totes les universitats catalanes, de fet, de totes, segurament ho és, segurament ho és. Per tant, i al davant d'aquest claustre, un lloc realment magnífic. Jo vaig estar una vegada, però era molt de matí, perquè va ser... Jo vaig estar una vegada al principi, quan la va inaugurar el concurs d'un professor conegut d'aquí, de la Facultat de Filosofia, Joan Vergés, però va coincidir amb un doctorat honoris causa, i era un dia d'hivern, a les 8 del matí, acabava d'inaugurar. Estàvem aquí dintre i estàvem tots congelats, directament congelats, però el lloc és realment magnífic. Bueno, jo sempre dic, i m'agrada recordar-ho a Girona, deixeu-me dir aquesta cosa petita nostàlgica, jo vaig guanyar la càtedra de la Universitat de Girona l'any 96, ja fa molts anys ara, l'any 96 vaig ser professor a Girona 5 anys i tinc un record molt bo de l'època, potser l'època millor de la meva vida, va néixer la meva filla durant aquell temps, vaig ser molt feliç el temps que vaig ser catedràtic a Girona, per tant el meu record de Girona és sempre i en tots els sentits molt positiu i torno aquí, encara que jo no estava en aquest campus perquè sóc catedràtic de dret, però torna aquí, és un plaer certament. Bé, marco una mica l'ACU i l'organització d'aquest tipus de jornades que ja n'hem fet moltes. Nosaltres des del principi d'ACU, pràcticament des de 2001, fem una enquesta, val la pena posar això en context, una enquesta cada 3 anys, que ja hi ha una sèrie i és molt potent, una enquesta als graduats universitaris, una enquesta a tots els graduats, no una mostra, sinó contesten més del 60% dels graduats. Per tant, una enquesta que té una enquesta telefònica llarga que té una capacitat d'extreure informació molt potent al respecte de moltes coses, al respecte de les coses primeres, si treballen, no treballen, de què treballen, quins ingressos tenen, etcètera, el grau de satisfacció, quines dificultats han trobat, hi ha un retrat molt gran d'això. Però en això, des de que nosaltres vam començar, no? Martí, des de fa 5 anys aproximadament, i gràcies a la Caixa, i estem agraïts en això, gràcies a un conveni a la Caixa, que la Caixa ho va veure bé, vam pensar que aniria bé que aquesta enquesta fos acompanyada per una enquesta que també fem als ocupadors.
És una enquesta més complicada, però els ocupadors contesta tots, és molt difícil. És una enquesta més qualitativa, per raons òbvies, no? Quines avantatges i quines mancances troben els ocupadors al respecte de les competències que reben, que veuen amb els graduats que contracten, no? Però això té molta força per arribar a fer un matching, no? Arribar a veure si s'adequen una enquesta en l'altra i com podem millorar. I bueno, a partir d'això hem fet algunes comissions d'estudi més sectorial, perquè tot l'ample sistema productiu és impossible, més sectorial, i ho hem acompanyat de jornades, que hem fet ja moltes diverses. L'última que vam fer era de l'àmbit de la comunicació, però hem fet de l'àmbit de la infermeria, de l'àmbit de la farmàcia, també ara com sabeu, de la medicina, de l'educació, de l'administració pública, no sé, m'he oblidat alguna, però n'hem fet moltes en molts graduats. I aquest del turisme és molt clau, no? Perquè som conscients que el sector del turisme és capdalt per a l'economia catalana, és un sector, ara no sé dir, abans quan era rector això ho sabia també, ara no sé dir exactament en quin impacte en el PIB, però un impacte molt important, diguéssim, en qualsevol cas, del turisme, i no fàcil també de veure com la... Perquè clar, el turisme és moltes coses a la vegada, no? És tant el turisme cultural i com fem que més gent conegui una ciutat tan preciosa com és Girona, per exemple, i és també, sí, també aquell que ven hamburgueses, és tot, no? El turisme és d'un punt a l'altre. Llavors, com posem valor a això i com fer que la formació que nosaltres oferim a l'àmbit del turisme i a les diverses escoles de turisme que hi ha a les universitats catalanes, que estan molt centrades a la Universitat de Girona, que és capdalt en això i que per tant és on s'ha de fer, i per això ho fem aquí, com millorar aquesta formació per fer, ara que tenim també aquesta polèmica, l'oferta turística de Catalunya, una oferta com es vol, més qualitativa, si es vol, més cultural, més com voldríem, per a que sigui millor per al país, és un repte. És un repte que no és fàcil de resoldre, jo ho entenc, no sé, jo tampoc tinc la solució, és perquè això ho pensem entre tots, jo sóc catedràtic de dret, de filosofia del dret, no ho sé això, però és un repte i val la pena, i és un desafiament, i fer-ho a Girona és un encert, perquè Girona com a ciutat ha fet coses en aquesta direcció que han sortit bé i que són admirables, en la meva opinió, una de les ciutats que més ha canviat, no? Des de la democràcia, clarament, i que és una ciutat molt impressionant, i aquest és un context molt bo per a fer això també, no? És com som capaços d'aquest patrimoni que hem heretat i del que només en som pues això, fideicomissaris o com es vulgui dir, som capaços de posar-lo en valor per tal que sigui capaç, com deia, d'atreure més turisme, però un turisme potser de major qualitat, més com voldríem, més adequat a la tipus de societat a la que aspirem a ser. I això ens enriquiria a tots. Per tant, espero que sigui molt profitosa aquesta jornada i moltes gràcies a la Universitat de Girona per haver-nos convidat i haver-nos oferit aquest lloc tan fantàstic per a fer la sessió. Gràcies. Moltes gràcies. Seguidament cedeixo la paraula al subdirector general de la Universitat. Bon dia a tothom. Ara millor. Doncs com dic, és una oportunitat de tenir un contacte directe amb tots o la majoria dels centres que imparteixen estudis, en aquest cas de l'àmbit de turisme. A veure, jo sempre dic, és a dir, inicialment la gent que portem uns quants anys treballant en programació i en qualitat universitària, el sector del turisme ens l'hem mirat moltes vegades i ens l'hem plantejat, replantejat, i per tant
I probablement acabo les conclusions, és a dir, estem molt millor ara que les dades que jo tinc, per exemple, doncs de fa 10 anys, en diferents... Per tant, vol dir que el sistema universitari ho fa bé en el sentit de que formem millors titulats i titulats més satisfets, que això són les dades que anem tenint de l'enquesta de graduats. Però en aquests moments, és a dir, el que farem avui jo crec que és una mica és la quadratura del cercle, perquè tenim la informació, una informació molt valuosa, i que en ocasions els que analitzem qualitat d'estudis no tenim prou en compte, perquè és bastant més difícil d'obtenir, que és l'opinió, sens dubte, dels empleadors en relació a les qualitats professionals i competencials dels nostres graduats. Per tant, d'aquí aprofitar per agrair una vegada més al grup La Caixa, que és qui dona suport a ACU perquè això es pugui fer. Tinc entès que probablement hem de reconsiderar conjuntament la renovació de... Bueno, us tornarem a sol·licitar en nom del govern i d'ACU, doncs, que continueu donant suport en aquesta iniciativa, perquè, com veieu, de mica en mica, i gràcies fent un sobreesforç ACU, perquè ja té prou feina, diguem-ne, ordinària, doncs fins i tot doncs, és capaç de dur a terme aquesta enquesta, que és molt complexa. Com deia, els estudis de turisme, a veure, jo diria que són uns estudis relativament heterodoxes en el sistema universitari i gràcies a Déu, com deia, cada dia ho som menys. Però és que, sens dubte, no, probablement vosaltres representants de centres us he d'explicar molt poques coses, però per qui no ho sàpiga, és dels darrers estudis superiors que s'incorporen a la universitat. Això comporta unes situacions de contorn diferents d'aquells estudis que han estat directament en facultats universitàries i, per tant, en aquests moments, doncs, malgrat les universitats catalanes s'han anat incorporant amb els graus de turisme, evidentment, quan s'incorporen a la universitat, això parteix de centres escrits que amb intel·ligència el govern i la Universitat de Girona, que tampoc no portava molts anys funcionant, doncs majoritàriament els primers s'adscriuen en aquesta universitat, sens dubte doncs, perquè hi havia l'Escola Superior de Turisme ubicada a la ciutat de Girona, amb una relació, suposo que a partir de llavors, cada vegada més estreta amb la universitat. Però, com dic, esclar, això determina unes condicions de contorn, el professorat dels centres escrits aleshores era diferent del professorat universitari, els mateixos equipaments d'aquests centres doncs, eren diferents de les facultats, i per tant això en aquells primers anys bueno, ens van condicionar una mica, perquè és veritat que requereix tot un treball, sobretot en l'àmbit de la qualitat, que els centres escrits vagin adquirint les metodologies i bueno, fins i tot la cultura d'un centre universitari que porta molts anys impartint estudis. Això, com dic, va generar unes valoracions qualitatives des del punt de vista de... És a dir, que les primeres enquestes que teníem... els graduats de turisme si feien o no, fins a quin punt feien funcions universitàries o eren funcions no universitàries. Per exemple, l'any 2008 xifres doncs, d'una mica més del 50%, però és que en aquest moment ja estem al 80% i escaig. Per tant, aquest criteri, el criteri de repetiries, que aquest és un criteri que ens mirem molt sovint, és que en els mateixos estudiants repetiries la mateixa carrera,
en les primeres promocions, doncs, només un 40% contestava afirmativament que repetiria molt llunyà a la mitjana de l'oferta de titulacions. En aquests moments no hem arribat a la mitjana, però ens hi estem acostant, amb un quasi un 50% d'estudiants que hi repetiria. Per tant, hi ha una sèrie d'indicadors que evidencien que el sistema universitari ho fa millor. I per tant, però això, com deia, només els acaba complementant si aquestes percepcions internes del sistema que ho fem millor, això són valorades també i evidenciades per part del sector productiu. Per tant, per part meva, gran expectació, com a les diferents jornades, però aquesta especialment, perquè com dic doncs, portem 20 anys, els que ja hi érem fa 20 anys amb aquestes responsabilitats, doncs, mirant-nos d'una manera molt acurada l'evolució d'indicadors en els estudis, en aquest cas de turisme, perquè, esclar, la darrera contradicció que poso en evidència és a dir, fins al sector turisme en el PIB català sembla que és el segon o el tercer, per importància, i per tant, i el sector turisme català, com tot el sector turisme, és que estem assistint a una transformació econòmica, productiva, etc, a una velocitat molt adequada. Per tant, sens dubte, el sistema universitari hem de ser capaç de donar-hi resposta. I per tant, l'opinió que les institucions de l'àmbit turístic i els empleadors, doncs, ens puguin anar fent en el sistema universitari són capdals. Per tant, i a partir d'aquí ja la iniciativa retorna a bona part de vosaltres, perquè com ja veurem al llarg de la jornada, doncs això acaba amb unes recomanacions que OACU fa evident, una sèrie de recomanacions que el treball aquest de camp amb les enquestes, doncs, posen en evidència, i per tant és un repte a partir d'ara pels propis centres i les universitats en aquest procés de millora constant, de reverificació, doncs, anar-los tenint en compte per anar, en mesura de les possibilitats, doncs, anar incorporant aquestes recomanacions, perquè evidentment l'última finalitat del sistema universitari, o una de les últimes finalitats del sistema universitari, és produir millors titulats que puguin exercir una professió de la manera més professional i amb major qualitat possible. Per tant, escolta, un plaer ser aquí i expectant de veure què diu el sector. Moltes gràcies. Gràcies també per les teves paraules, Josep. Deixo seguidament la paraula al director de Banca Institucions de CaixaBank, a Girona, senyor Bernat. Bon dia a tothom. Magnífic rector, president d'ACU Catalunya, sos director general d'universitats. Bueno, doncs nosaltres, com a CaixaBank, i avui estic en representació de la Fundació, també és un plaer estar aquí a Girona i comarques gironines amb un pes important especificant tot el sector turístic. Nosaltres, evidentment, des de la vessant del banc, això ho sabem bé perquè, sortosament, doncs nosaltres tenim una important quota i penetració en el sector i treballem sovint amb molts dels empresaris del sector turístic. Bé, el primer que voldria remarcar, i des de la vessant més de la Fundació, és aquest impuls que fem amb tot el que són iniciatives en recerca multidisciplinària amb aquest objectiu d'incidir en el benestar social. El Pla Estratègic 2016-2019 inclou en recerca com a prioritat i preveu triplicar el pressupost en aquest camp fins als 90 milions d'euros l'any 2019. Jo crec que és remarcable la xifra i una mica també que demostra la voluntat, doncs, de la Fundació d'invertir en recerca, però important el matís d'aquest enfoc d'aconseguir que aquesta inversió es focalitzi en
incidir en el benestar social. I tal com s'ha dit aquí, i suposo que s'anirà repetint durant la jornada, la millora en l'ocupació representa un pilar fonamental per garantir el benestar de la societat. I també és cert, i això jo ho he pogut també comprovar durant anys a la meva etapa professional a oficines i en relació més amb empresaris del sector, que encara hi ha un desajust important entre les competències que demanda el mercat de treball i la formació competencial a les universitats. Sí que és cert que evidentment hi ha hagut un camí i un recorregut progressiu important, però també és cert que aquest desajust encara hi és, i jo, converses amb empresaris per feina, doncs moltes vegades aquest tema ha sortit de manera recurrent, perquè evidentment un pilar de qualsevol negoci, més un negoci com el turístic que està molt de cara al públic, el fet de la formació dels empleats amb més valors o amb més nivells que els purament teòrics és un tema molt rellevant, i és el que a vegades doncs, hi ha aquest desajust que crec que és el que s'ha de treballar per identificar, centrar-se en identificar aquestes necessitats competencials, que diria que amb les conclusions de l'estudi ja donen alguna d'aquestes línies per treballar-hi, per poder mirar d'anar ajustant a futur els plans d'estudis a la mesura del possible per anar reduint aquest gap que hi ha. I bueno, és en aquest sentit doncs, que tal, també, com s'ha dit, nosaltres som presents i financem aquest projecte d'ocupadors desenvolupat per l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari, i que també, com ja s'ha dit, té com a objectiu millorar el coneixement de les necessitats del mercat laboral. I nosaltres encantats de ser-hi presents. Aquest any 2018 s'acaba el conveni, però crec que per part de tots els intervinents em sembla que hi ha voluntat de continuïtat, perquè evidentment les coses que són útils i que tenen una aplicabilitat pràctica i milloren doncs, el conjunt de la societat, doncs evidentment no es pot fer res més que continuar-los mentre hi hagin recursos, que esperem que n'hi hagin, perquè bueno, també recordar que finalment que els recursos de la Fundació provenen del negoci bancari, i el sector turístic, tal com he dit, també és un gran protagonista del nostre negoci, i evidentment doncs, part d'aquests beneficis indirectament, però acaben revertint, o sigui, tancant el cercle, acaben revertint el mateix sector, ara doncs, precisament via aquest estudi, aquest treball. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per les paraules que estava dient, i volia aprofitar aquest moment també per donar una pinzellada doncs, el que representa la Facultat de Turisme i la Universitat de Girona per aquest sector, no? El sector turisme, que és un 12% del PIB. No és que ho sapigués, ho he mirat a la xarxa. Un 12% del PIB és important. D'un PIB català de 220.000 milions d'euros, doncs representa una xifra molt remarcable. La UDG s'ha caracteritzat des dels seus inicis, des que van rebre l'encàrrec de la Generalitat, no?, d'impulsar els estudis de turisme a nivell universitari. Doncs el turisme té una àmplia i dilatada presència i vocació a la Universitat de Girona, i el camí que hem recorregut és remarcable. El grau de turisme a la Facultat de Turisme, per exemple, de la mateixa universitat, però amb l'adscripció de 4 escoles de turisme també de molta qualitat que estan ubicades a diferents campus de l'àrea de Barcelona. La facultat té, a més, com a universitat, 2 màsters en turisme amb molta acceptació, un en turisme cultural i un segon que és un Erasmus Mundus en Tourism Management, un dels 3 Erasmus Mundus que ha tingut la Universitat de Girona. Ja sabeu la dificultat en aconseguir màsters Erasmus Mundus a nivell internacional. És molt significatiu que un d'aquests 3 a l'UDG hagi estat precisament en turisme. La Facultat de Turisme ha rebut diversos reconeixements, diversos al llarg de la seva història, trajectòria. Dels més recents, vull destacar-ne precisament 2. El millor projecte de coneixement i de recerca,
pel màster precisament Erasmus Mundus que va otorgar la Direcció General de Turisme, o el Premi Xiquet Sabater, molt recent, que va atorgar el Patronat de Turisme Costa Brava el millor projecte empresarial, precisament per la facultat i per la contribució que ha fet aquesta Facultat de Turisme a la dinamització del sector turístic del país, en definitiva, no només de la comarca gironina, sinó del país. A més, el turisme a la universitat ha contribuït a la dinamització de l'INSETUR, de l'Institut Universitari de Recerca en Turisme. Vam crear una càtedra de gastronomia, cultura i turisme, que també el seu impacte és rellevant, és una càtedra amb el suport de l'Ajuntament de Calonge Sant Antoni. Cal destacar, per descomptat, el campus d'excel·lència internacional, és a dir, la Universitat de Girona té un campus d'excel·lència internacional, les universitats en general de l'Estat tenen, les que en tenen, tenen com a màxim un campus. La UDG té el campus precisament en el sector de l'aigua i del turisme entre la Universitat de Girona i la Universitat de les Illes Balears, i també un campus sectorial de turisme que el que està fent és trobar les sinergies universitàries i empresarials per fomentar la transferència de coneixement cap al sector. Amb moltes accions, algunes són els reptes sectorials o la proposta de cursos MOOC, d'aquests Massive Open Courses, cursos oberts per massius, per molts estudiants, la pertinença a xarxes internacionals, també la pertinença a les regions turístiques europees, el finançament rebut de fons europeus i de fons FEDER, en especial pel tema de Costa Brava Pirineu de Girona, també a l'entorn de la natura, la cultura, la intel·ligència en xarxa, que també apuntava el subdirector d'aquest repte que hem d'afrontar tots de les digitalitzacions i les noves tecnologies. El pla estratègic en turisme que es va fer per la destinació de Girona, com innovar també en el tema del sector i la sostenibilitat del sector. I més recent, que segurament també us n'heu adonat perquè està molt present als mitjans de comunicació, el projecte sobre Costa Brava com a reserva de la biosfera. També és una participació molt important de la facultat. I aquest és un enunciat només d'algunes accions, organismes, relacions, institucions, etc. Tot el que està a l'entorn de turisme a la Universitat de Girona. Però jo penso que, com s'apunta, res de tot això té sentit si no superem amb escreix el principal repte, que és el que els nostres estudiants, quan formem aquests estudiants, estiguin satisfets de la seva formació, dinamitzin el sector sociocultural i socioeconòmic al voltant del turisme i contribueixin decididament a fer avançar la riquesa i el país. I per tant, que tinguin doncs, ganes de voler repetir, de voler fer la mateixa carrera, i aquest és el repte que hem d'afrontar principal. Per això és tan important aquesta enquesta com el debat posterior i que en prenguem bona nota de totes aquestes conclusions que ACU Catalunya ens apunta cap a millorar com a universitat. Jo penso que ja ha arribat a aquest punt, no cal que m'estengui gaire més i passem a veure els resultats que ens vol presentar ACU Catalunya, que estem tots frisant per veure'ls. Moltes gràcies.